Qui diu que en un poble no passa mai res? Us agrada el misteri? Esteu preparats? Doncs en 3, 2, 1... Aquest llibre es titula El cas de la petjada blanca. L'autora es diu Josefina Llaurador i l'il·lustrador Jordi Sunyer. Aquest llibre es tracta d'uns 4 amics que van al riu del seu poble, que es diu el riu Poll. I quan arriben allà troben cubells de pintura tirats pel riu. I de sobte van caminant i troben una petjada blanca. Ells volen decidir qui ha fet això. Doncs volen ser detectius, espies, investigadors o com ho vulgueu dir. Ells volen descobrir qui ha fet aquesta bestiesa. Els acompanyaràs a l'aventura? Jo ho he fet i us ho juro que no m'arrepenteixo. M'ha encantat aquest llibre, sobretot pels 4 personatges, que ara us els presentaré. Aquesta és la Rocío, aquest és en Joel, aquesta és l'Aina i aquest és en Nelson. Aquest llibre espero que us encomani moltes ganes de llegir-lo. A veure si és vostre. Ui, ha baixat. Això significa que ha de ser teu. O sigui que ja ho saps, aquest llibre serà teu. Adeu, moltes gràcies.